pels vols de les 6 de la tarda una canonada que subministra aigua a un sector del barri del Pla de Dalt va rebentar inundant el sector de la rotonda del carrer Masia i l'avinguda Pla de Dalt. La policia municipal va haver de tancar l'accés en direcció a Olot durant més d'una hora. Dotacions de bombers de la Generalitat varen haver d'intervenir per haver-se inundat un immoble a causa de la rebentada. El servei d'aigües de la ciutat Sureons han explicat que per les 11 de la nit del mateix diumenge la canonada ja estaria un altre cop en funcionament tornant a donar aigua als veïns del sector afectat.